L'Ajuntament ha aprovat l'expedient de contractació del servei de neteja viària recollida de residus i subministrament de maquinària. Les empreses que hi optin hauran d'assegurar aquests serveis. Des del punt de vista de la neteja, els serveis que inclouen, que és la neteja de la via pública, el buidat de papereres, i la seva neteja, la neteja de carrers, places solars municipals, la neteja de grafitis, que aquesta és una novetat, i la neteja de les fulles de, dels invernals a més la retirada de la propaganda a la via pública. Per part de la recollida estaria la fracció, la part de la fracció inorgànica, el fil i l'orgànica, el for, eh, el paper i el cartró. Com sabeu, nosaltres tenim un sistema, que després en tot cas parlaré del residu mínim, i per una altra banda es mantindria el servei actual de la recollida comercial també d'una manera selectiva per tots aquests eh, paràmetres. No? Eh, continuarem els, amb els voluminosos, animals morts, les restes d'abocaments incontrolats, la neteja de contenidors i voltants, el manteniment dels contenidors i els transports dels residus a la base on s'ha de portar, com vosaltres sabeu. Nosaltres en aquests moments portem eh, la majoria del que generem, la part de firm, per entendre'ns, a la planta de tiratge que tenim aquí i la part d'orgànica a la planta de eh, Torrelles. Eh, tenim la planta que es porta amb eh, els altres municipis eh, de residu mínim Eh, dels quals som cinc municipis que pertanyem des de l'àrea metropolitana a aquest sistema. El contracte de neteja, el, específicament, després hi entraré amb en, en, en les especificitats de, de les novetats, contempla unes, unes possibles modificacions del contracte per fer la previsió de la neteja o de la futura neteja del nou sector de les guardioles. Això està dins del contracte actual, Eh? més eh, la valoració econòmica de poder fer ampliacions concretes de dos equips més de neteja viària eh, al, al municipi. És a dir, que el, el, el contracte no només és el que nosaltres reflectim al servei, tota la incorporació de vehicles, de tots els sistemes i més, sinó que ja preveu que les empreses quan licitin, eh, licitin coses concretes que l'Ajuntament ja demana. El contracte té un valor de 12,5 milions d'euros, sense IVA. El termini és de 4 anys amb la possibilitat de fer dues pròrrogues d'un any cadascuna. El govern contempla per al nou contracte un canvi en el sistema de recollida de residus del nucli antic de la vila. Nosaltres, a la zona del centre, tenim un problema d'ubicacions de contenidors, d'utilització d'un sistema, que és el de el de contenidors soterrats, que no ens ha donat un bon servei, és un servei que eh, és per nosaltres, eh, bueno, doncs, eh, a la zona nosaltres tenim implementats altres llocs, al Mercat, a, la, a Pere Caldés i aquí ens el Claver, i no és satisfactori per nosaltres aquest servei, de fet constantment tenim problemes i ja averies, i hem considerat que hauríem de fer una prova que estan fent ja altres municipis, que seria la de deixar contenidors en horaris concrets a tot aquest eix que tenim des de la plaça de la Creu fins a Montchel Claver, que és la zona més complicada per fer-la recollida per als tipus de vehicles que nosaltres tenim. Els vehicles, els camions, eh, no poden accedir a tota la part del centre amb la normalitat i amb la facilitat, però és que tampoc tenim llocs idonis per poder deixar els contenidors en algunes zones. El que volem és eh, fer aquesta prova d'implementació d'aquest sistema que ens permetrà que una hora en concreta, que això està per determinar, es deixaran els contenidors als punts determinats eh, eh, i a, a més endavant, pues, a partir d'una altra hora, on hi haurà un vehicle elèctric que recollirà aquests punts, els portarà a una altra zona i vindrà el vehicle a fer la, la recollida. Si funciona bé, aquest nou sistema es podria implementar a d'altres barris on també hi hagin carrers estrets. L'actual contracte es va licitar fa molt més de 10 anys i la flota de camions ja és vella. Els nous vehicles seran més silenciosos, menys contaminants i incorporaran prestacions que permetran oferir més serveis disposició de, de Cuba per fer detalles que en aquests moments no, no, no queda contemplada que tots els vehicles eh, polivalents que tenim en aquests moments portin eh, estiguin equipats amb, amb aigua a pressió per poder fer actuacions concretes quan es, pegui, eh, es cregui oportú eh, incorporar a més de la meitat de les papereres del municipi bosses per recollir els residus cosa que en aquests moments no es produeix sobretot en la zona més, més comercial eh, una cosa important, eh, que és eh, que tots els vehicles, la majoria dels vehicles, peti la petició que nosaltres tècnica que fem és l'Euro 6, no són vehicles híbrids, no són vehicles elèctrics en el cas dels camions, perquè la nostra la situació geogràfica no, no afavoreix que encara aquests tipus de vehicles puguin accedir a les zones altes amb, amb, prou potència, però sí amb, amb aquests paràmetres de, de no contaminació. Eh, en la mesura en la que podem incorporar en vehicles elèctrics, el nou contracte contempla millorar el servei de neteja i els horaris a tot l'eix comercial de Molins de Rei. I l'ampliació d'una de les demandes que fem a les empreses que ens presentin, que és, eh, eh, nosaltres hem determinat una zona, que és la zona comercial, que va des del barri del Canal fins al barri de la Granja, tot aquest eix central, barri del Canal, carretera, eh, barri centre, barri de la Granja... Que fa deu anys no existia i que és una gran zona comercial en què la gent va fent els seus recorreguts, nosaltres ho contemplem com una obligatorietat de netejar matí i tarda. Sabeu que nosaltres, el nostre servei és de sis i mitja del matí fins a la una i mitja del migdia, després per la tarda tenim un servei mínim que va fent en zones eh, concretes, eh, a part de que tenim una màquina que funciona matí i tarda i una màquina de matí. Això és el que en aquests moments funciona. El que passaríem és a disposar dos màquines que funcionen matí i tarda i l'exigència que el servei de, de neteja, ja sigui el, el, el manual, eh, ja sigui, evidentment, el mecanitzat, eh, contempli que tota aquesta zona comercial, que és la més eh, propensa a tenir problemes i incidències, sigui tractada, sobretot, també per la terra. Això no eh, quita que tindrem un servei, com ja tenim ara, per cobrir la resta d'incidències que puguin tenir al eh, municipi. La plantilla passarà de 40 a 42 persones i serà subrogada. Amb aquesta nova modalitat de contractació, segons el govern, la vila comptarà amb un servei més eficient de neteja i recollida de residus.